Són les 9 del matí. Hi ha gana i tenim al nostre abast pa, cansalada viada i les brases a punt per torrar-ho. Som a la festa de l'Escudella de Castellterçol el dimarts de Carnestoltes. Paga l'Ajuntament. El foc ja és ben viu i cal omplir d'aigua les calderes. Estan instal·lades a la plaça dedicada a Enric Prat de la Riba, el qui fou el primer president de la Mancomunitat de Catalunya i un dels artífecs del ressorgiment del sentiment nacional català del segle XIX. Aquesta és la casa on va néixer i morir. També els escudellaires preparen el seu esmorzar. Fa estona que estan treballant i els queden unes quantes hores per coure l'escudella que ens diuen que portarà vedella, carn magra, botifarra negra, costella, pollastre, arròs i fideus. Les carns més dures ja es couen dins d'aquestes quatre calderes. Mentre es cou l'escudella, anem a fer un tomb per la rodalia. Ens interessa especialment veure el castell anomenat Terçol, el que va donar nom a la població i al terme. Tot caminant el trobem a un quart escàs de la vila. Sembla que Terçol vindria a ser un diminutiu de tercer, i els historiadors parlen de documents que fan referència a un tal Terçol que va viure a l'entorn de l'any 900. Les ruïnes del castell, romàniques doncs, són dalt d'un turonet envoltades de muralles. Dins del recinte també hi ha la masoveria construïda al segle XVI amb afegitons més moderns com aquesta torre que no té més de 150 anys. El castell està consolidat i excavat i es poden veure una mostra de les troballes arqueològiques dins la masoveria en una sala museu. Actualment, tant el castell com la masoveria i les 35 hectàrees de boscos i conreus de la finca pertanyen a una fundació privada. Al casal també hi ha una estança per a turisme rural amb capacitat per 8 persones. L'ermita de Sant Miquel és en un pla més baix. És una capella romànica de principis del segle XII que conserva la seva forma original, si bé té una sagristia adossada gairebé tan gran com la capella que hi varen afegir fa uns 130 anys. Poua de glaç de Can Revitllat. Llegim. Fixeu-vos, és una de les més coquetes del terme. La seva cúpula ben feta i conservada destaca entre el paisatge. El gel es transportava a Barcelona en una nit de viatge i es venia als hospitals, vaixells i fabricants de gelats i begudes, així com també als particulars que els agradava refredar l'orxata, la llimonada, la xocolata o l'aigua amb anís.
Els antics camps de cereals de la finca del castell els ocupen avui vivers de plantes arbustives, especialment de pruet, per fer tanques. A la rodalia de Castellterçol hi ha més d'una cinquantena de fonts. Aquesta és la font del Prat del Pou. Es diu que té com a mínim 300 anys d'història. La vila de Castellterçol compta amb uns 2.650 habitants i és un petit centre de comunicacions. La majoria de cases antigues tenen llindes de pedra amb la data de la construcció. El poble va créixer molt al segle XVIII i les cases es van construir preferentment al llarg del camí carener que segueix la serra on es troba. Castellterçol, fins l'any 2015, formava part de la comarca del Vallès Oriental, i d'ençà d'aquesta data és la segona població més important de la nova comarca del Moianès. Ens diuen que a finals del segle XVIII, a Castellterçol tenia molta importància la indústria llanera, la qual tenia més activitat que a Sabadell i a Terrassa. L'església parroquial és dedicada a Sant Fruitós i la van deixar enllestida poc abans del 1780. Ens ha cridat l'atenció els ganxos de penjar a les escombraries que llueixen la majoria de cases. Ep, la flaire de l'Escudella ens crida des de la plaça. Abans per la guerra vam començar el bany. Falta poc per la una, moment en què estarà llesta l'escudella i els escudellers començaran a escudellar. La festa de l'escudella és una de les celebracions més antigues del poble. No se sap ben bé l'origen d'aquesta tradició. Uns ens diuen que feien aquest àpat comunitari per agafar forces abans del dejuni de la Quaresma. Altres, que en èpoques de misèria s'oferia als pobres que així podien gaudir d'un plat calòric i reconfortant. I també hi ha qui diu que es tractava d'oferir un plat calent als que presenciaven les festes de Carnaval. Potser perquè no hi havia fondes o potser per estalviar diners, es donava escudella als qui portaven el seu propi plat. I això incluïa la gent del poble, els pagesos i veïns de petits nuclis rurals de l'entorn i els forasters. Això sí, tota la vianda que s'utilitza per fer l'escudella és de Castellterçol. Tu que tens mando? No. Bueno, mira, mira que està pendent. Ara, vale.